Alerta supergangues! Unes bambes de 100 euros a només 2 euros. Faig clic ara mateix. Quina ganga! Dic que no al meu Prime! Enhorabona, acabes de guanyar el premi al pallasso de la setmana. 2 euros, de debò! Però si el web és igual que la botiga original. Mira el logotip. Sí, i mira la pàgina web. Ostres, m'han cobrat 200 euros en comptes de 2. Ai... T'acaben de robar les dades de la targeta dels teus pares. A internet ningú et regalarà res. Si el preu és massa baix, fa pudor d'estafa. Revisa sempre que la pàgina web sigui l'oficial i fes servir mètodes de pagament segurs i que sempre t'acompanyi un adult. Són unes sabatilles per un ninot de figuretes de muntar. Si més no, anirà a la moda.